Com veieu, estem aquí al jardí de l'Escola Bressol Municipal. Jo sóc la Raquel, sóc la directora de l'escola i al meu costat tinc l'Elisa, que és la mestra. En total som actualment 11 professionals, dos d'ells són les de la neteja. L'escola va començar a funcionar l'any 2005, posteriorment amb 41 infants i posteriorment es va ampliar a 115 infants. Llavors, avui us explicarem una miqueta la metodologia de l'escola. L'Elisa us l'explicarà. La nostra metodologia es basa i té com a eix principal l'infant, com a ser capaç. Llavors, els nostres espais s'organitzen envers les necessitats i els interessos dels infants. Conforme van creixent, doncs, els espais van canviant i també les propostes que es fan. I sempre tenim en compte això, les necessitats i els interessos, tractar amb respecte i posar-nos a la seva alçada per acompanyar-los en el seu creixement. També intentem, doncs, això, no? En el seu desenvolupament, que adquireixin l'autonomia necessària, que facin, bueno, les coses per si sols i nosaltres estem ahí i els acompanyem d'una manera respectuosa. L'any ha sigut una mica diferent. Amb el tema Covid, doncs, malauradament el curs passat vam haver de tancar l'escola i vam patir tota aquesta situació que ha sigut complicada, però bueno, tenim uns protocols gràcies a l'empresa que gestiona l'escola, que és Cavall de Cartró. Destacar, doncs, que les famílies ho han fet molt bé, han seguit tots els protocols que se'ls han dit. Dintre de l'escola tenim uns espais per anar i per tornar. Després, per exemple, utilitzem peucs de roba per millorar el tema de la sostenibilitat. I les famílies, doncs, cada dia quan entren es posen els peucs, el gel, es pren la temperatura als infants. I així, valorant tot el curs, doncs, ha estat, doncs, molt positiu perquè ha estat un curs tranquil, que en un començament tenien com por, per veure com funcionaria, però ha funcionat molt bé. No hem aïllat pràcticament a cap infant, només en tot el curs hem aïllat a 3 infants. Uh-huh. Llavors, ha estat molt, però que molt bé. La veritat és que estem molt contentes perquè encara hi està, estem en aquest moment, però la relació amb les famílies ha pogut seguir igual. Les famílies han pogut entrar a l'escola, han pogut fer la familiarització amb nosaltres a dins de les estances, amb els seus fills, en temps que ha sigut necessari, segons cada infant. I bueno, la comunicació i la relació, pues, ha continuat igual. Hem hagut de variar algunes coses, com per exemple les reunions que fèiem aquí les hem hagut de fer online, però bueno, les hem continuat fent i les entrevistes individuals també, les hem fet de manera virtual. I tot el que són... L'agenda, l'únic és que per no anar i tornar amb l'agenda, que és una cosa de paper, i per no estar
anant d'un lloc a l'altre, doncs, bueno, hem fet unes graelles que l'han suplit, però la informació ha estat igual. Sí, la veritat és que en aquest sentit estem molt contents i penso que les famílies també poden estar contentes de que la comunicació i la relació ha continuat igual, que és molt important per nosaltres, per el nostre ideal d'escola. Les reunions de grups, hem pogut fer també els tallers de créixer i això també s'han fet, no? Tot xerrades amb les famílies, les normes i límits, de l'alt bolquer, tenim un servei de psicologia que ens assessora i que està acompanyant també a les famílies i que és molt important i les famílies també valoren molt positivament. Sí, sí, per nosaltres també és de molta ajuda, perquè hi ha necessitats en alguns infants i, bueno, en aquest sentit podem estar contentes de poder posar-nos en aquest nivell, no? D'atendre's correctament. De la preinscripció, doncs ara són època de preinscripcions i és fins al 21 de maig i si voleu entrar a la pàgina web de www.cavalldecartró.cat, allà podreu trobar totes les empreses, totes les escoles bressols que gestiona aquesta empresa i allà trobareu tota la informació, els preus, el procés de preinscripció i el procés de matriculació. Bueno, i esperem que us animeu i que l'escola us hagi agradat. Exacte.